Bé, jo el que veig és que principalment respira molta il·lusió, la gent ve amb moltíssimes ganes, ha vengut molta gent nova, llavors a part de la gent de la Pobla, i la veritat que per ara l'ambient és molt bo i es comença a veure, no, una cohesió amb el grup i hi ha molt bon ambient, i ja et dic que això és important perquè quan ve tanta gent nova a vegades és difícil, i ja et dic, l'arribada de tanta gent doncs està sent molt fàcil, no? I això doncs és molt positiu, que segur que després es veurà al camp. La gent, ja et dic, ve amb moltíssimes ganes, amb moltíssima il·lusió, tenen molt clar el repte que li ha proposat el Nàstic, i ja et dic que per ara tot està sortint molt bé, estem treballant amb moltíssima intensitat, molta càrrega de feina, i bé, per ara crec que estem fent molt bona pretemporada. Sí, perquè bé, aquestes primeres setmanes doncs, ha estat un poc una mica de posar-nos físicament bé i agafar una base, no? I ara ja començarem doncs, el que ens agrada a tots, que és jugar, i sobretot on és que és importantíssim, perquè realment és on te poses en forma. Quan competeixes és quan te poses en forma, i sobretot ja que ha vengut molta gent nova, ens hem de començar a conèixer, però ja sobretot dins el camp, competint, i aquests aspectes són molt importants, i ara venen molt de partits, i bé, ja et dic que tothom té moltes ganes ja de començar a jugar qualque partit. Bé, ja et dic que tothom té moltes ganes de jugar, i sempre que tingui connotacions competitives a nivell de trofeus o de competicions, doncs la gent és un punt de motivació extra que té aquest partit, i a més l'escenari doncs és un camp, jo personalment no he jugat mai, o sigui que una motivació més, i m'imagino que tothom està igual, no? Que moltes ganes de que arribi aquest partit i de donar una bona imatge.